Bienvenidos al 25 de diciembre. Al 25 de desembre, pum, pum, pum. Al 25 de desembre, pum, pum, pum. Ha nascut un vídeo de rosa i blanquet, rosa i blanquet. I de la Verge Maria, és més blanc que una estalvia. Pum, pum, pum. Allà dalt de la muntanya, pum, pum, pum. Aquí dalt de la muntanya, fum, fum, fum. Criant dos pastorets amb brigadets, amb brigadets, amb la pell de sa mare, menjant nous i botifarra, fum, fum, fum. El 25 de desembre, fum, fum, fum. El 25 de desembre, fum, fum, fum. Ha nascut un minyonet ros i blanquet, ros i blanquet. I la Verge Maria, ha nascut a l'establia, fum, fum, fum. Déu ens doni santes festes, fum, fum, fum. Déu ens doni santes festes, fum, fum, fum. Faci fredes i calor, serà millor, serà millor. De Jesús, gran la glòria, perquè ens vulgui a la glòria, fum.